Quinto punto. Moción del Grupo Socialista sobre renovación del acuerdo del Consejo de Ministros por el que se imputó al conductor homicida. Posició de motius. En l'any 2003, la mort de José Alfredo Dol, de 25 anys, com a conseqüència de la responsabilitat temerària d'un conductor en l'autopista AP7, conmocionar la ciutat d'Alzira tant per l'edat de la víctima com per les circunstàncies dramàtiques de l'accident. A pesar de la lentitud del proceso judicial, finalmente el conductor referido fue condenado a 13 años de prisión. Una condena que, si bien nunca pudo calmar el dolor de la familia y la indignidad de la sociedad, la indignación de la sociedad, se consideró justa y ejemplar, principalmente porque el juez tuvo en cuenta el desprecio por la vida del conductor homicida que puso en peligro la vida de tantas familias que circulaban a esa hora por una vía de máxima concurrencia. Recientemente los ciudadanos han recibido con dolor y sorpresa la decisión del Consejo de Ministros de concederle el indulto y, como consecuencia, su puesta en libertad. Ante este hecho lamentable, presentamos para su aprobación la siguiente moción. Solicitar al Gobierno de España que revoque de manera inmediata el acuerdo del Consejo de Ministros por el que se indultó al conductor homicida. Solicitar al Ministro de Justicia, Alberto Ruiz Gallardón, explicaciones públicas por haber firmado el indulto. Dar todo apoyo y colaboración necesario para el ayuntamiento de Sedavía y la familia de José Alfredo Dol en todas y cada una de las acciones que se realicen con el fin de que se aplique íntegramente la condena que en su día fue impuesta. Esta moció va ser acordada per la Junta de Portaveus el 29 de gener del 2013 de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, que està presidida per Elena Maria Bastidas, que és alcaldessa d'Alzira i presidenta de la Federació Valenciana de Municipis, per Juan José Medina Esteban, alcalde de Montcà, portaveu del Partit Popular, Concepción García Ferrer, alcaldessa de Picassent i portaveu del PSOE, Rafael Gómez Climent, alcalde de Muro d'Alcoi i portaveu del Bloc Compromís, i Joaquín Masmano Palmer, alcalde de Buñol i portaveu d'Esquerra Unida en la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Assistida pel secretari, José Antonio de Robert Fresquet, i adoptat per unanimitat de tots els membres en la reunió ordinària del 29 de gener del 2013, votarà a favor d'aquesta moció. Com no, nosaltres ara que votar a favor de la moció, però que ens pareix de lògica. El que passa és que a mi personalment me crea certa confusió mental el que siga específicament d'este cas i no sigui en altres casos. Vostè i jo sabem que fa 3 anys en el Pla de Zapatero també s'ha indultat un kamikaze. Jo, aquesta moció me pareix molt important de votar a favor, no tot mai discutit amb els jefes de la federació diuen que sí, molt bé, se vota a favor. Però a mi m'agradaria añadir-li o al presentar en la que se demana el cumplimiento íntegro de las penas de tots, de terroristes, de violadors, d'infanticides, claro, els que mataran a les dones, és que no entenc per què específicament que complisca la pena íntegra, cosa que me pareix bé, i no se nomini ningún altre espectro des que estan indultant-se cada setmana, no acabem d'entendre-ho tot. De totes formes, també va votar a favor, perquè me pareix una cosa lògica, però almenys no diria que era recostar-se d'això. Bueno, pues el Grupo Compromís va a votar a favor, evidentemente, no puede ser de otra manera, pero no porque la cumplimiento de ustedes, porque es una cosa filosófica que voy a discutir, sino porque nos sembla que el primer que hauria de ser derogar la llei dels indults del 1970, modificada l'any 1925. Perquè aconseguir indults usurpa el poder als jutges i als fiscals, usurpa i deixa les víctimes indefenses. Perquè damunt el govern que dona un indult no té que donar explicacions respecte que el dona. Si estem dient a la senyora Gallardón que li demanen explicacions, la senyora Gallardón perfectament pot dir que la bufa o que li diguen que hauria de ser de la Això no ho és perquè el senyor Gallardón, perquè la llei era l'empara. És a dir, jo crec que el tema de l'indult és un tema que hauria que continuar desarrollar d'aquesta moció i llevar els indults perquè damunt sabem tots com es manejen i aquí
qui van dirigits i com van dirigits. Per tant, anem a votar a favor d'aquesta moció. Bien, por nuestra parte de Unidad, evidentemente no tenemos, yo personalmente no he leído la sentencia, lo que sí es por el tema de eso, que hace referencia a la propia moción y por los medios de comunicación. Nosotros nos vamos a adherir a la moción porque evidentemente los institutos es una potestad que tiene el gobierno de la nación, pero en este caso queremos que se enseñe un poquito la mano, por lo tanto pues no estamos de acuerdo en ello y nos adherimos a la moción. Mire, més que res, el que s'ha dit per part del senyor Monsolí, sí, com vostè diu, se va donar un indult, y yo le puedo dir, pero es aquí. Mire, el gobierno ha concedido desde enero del 2012 hasta 6 indultos a condenados por delitos contra la seguridad del tráfico. 2 más de los que se concedieron en toda la legislatura anterior, aunque lejos de los 18 que concedieron entre 2004 y 2007. Coincidiendo con la primera legislatura de José Luis Rodríguez Zapatero. Pero más lejos todavía, con los 313 otorgados entre el 2000 y 2004, estando en el gobierno José María Aznar. I ara li vaig a dir respecte al que vostè me dirà. L'accident va ser el 8 de 3 de 1997. 36 quilòmetres en direcció contrària era a Valladolid. Condena 12 anys, 6 mesos y 1 día. 16 de septiembre del 2011 se le dona, en el 2002 entra en prisión. Y es que el 16 de septiembre del 2011. Això significa que ha complit més de 2 parts de la condena. Francisco Camaño firma Malindult, tenint a favor l'informe de Fiscalía, porque para un indult se demanen informes. Fiscalía, instituciones penitenciarias y embajados. Quina és la diferència que hi ha en este? I li dic, no ha complit ni una quarta part de la condena. Només tenia favorable l'informe de instituciones penitenciarias y contrari el de la Fiscalía, entre altres. I se n'ha encontrat. Per el que vostè dia de per què esta i de les no, és esta moció que se presenta i perquè ve de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i se presenta tal qual. I sempre hi ha una cosa molt clara, no? I en això m'imagino que està tot d'acord. Les víctimes de les persones que delinquixen mai van tornar. El que està complint una condena eixirà algun dia i podrà seguir disfrutant de la vida i reinsertar-se tranquil·lament a la vida. Però el que mor és mort. Yo estoy completamente de acuerdo con eso, el que mor es mort y les víctimas y el que ha fet el fet de que cumplir íntegrament la pena. El anterior, el centro anterior y tot és feina. Lo que no tenga lo millor es la postura que acaba de discutir o de exposar el señor Ferran, en el que está en contra del ser indults perquè diu que lleva autoritat als jutges i tal i qual i segueix aprovant l'indult. Bueno, pues ara en contra dels indults tots i que siguin els jutges i els fiscals que donen els indults a qui se mereix que insiste a l'ús de mereix. És que és una contradicció. Que estan en contra dels indults. Això li lleva a la justícia, li lleva tota la seva potència i tota la seva autoritat, perquè el govern pot indultar a qui vulgui. Quasi sempre indulta polítics, entre altres coses, no sé per què, però uns d'unos i altres d'altres, no sé què passa, però si mirem la llista m'agradaria llegir la llista. Entonces, sí que té vostè raó, perquè si no se mor i el que se queda destacat i nosaltres estem d'acord que se complisquen les penes de suport, però les complisquen tots, no les pena, totes les penes. Més que res serà que dir el que és la diferència entre un indult i l'altre, que vostè ho va deixar caure així com que també se va fer un indult anterior i no el compara, però és que no era comparable, o sigui, no era que havia complit més de 3/4 parts de la condena i l'altre no havia complit ni 4 dies. Hi ha una diferència prou abismal, més que res ja que ho diga l'autor, hi ha també la diferència entre una condena i l'altra i els informes que estaven a favor i els informes que no estaven a favor de la República. Mire, jo, si m'ho sé, ho vaig dir perquè hi ha molt de variabilitat, no? És a dir, jo, de les lleis no m'agraden totes, però el respecte com a democràcia.
Aleshores, si està la llei ja, jo la respecte. Igual que respecte pues, la religió, si respecte la monarquia, que no és monàrquic, si és religiós, però no el respecte. Vull dir que jo votem en contra d'això i sé que està la llei i el que demana és que se modifiqui la llei. No mezclem conceptes, és a dir, un pot estar d'acord en desacord amb una llei, però això no vol dir que no l'acate. Jo les acate totes. No se ha pronunciado. Aquí creo que estamos todos de acuerdo con las leyes, las compartamos o no, lo que creo que sí que ha dicho y creo que desde el Partido Popular yo mismo y creo que todos compartimos de que cualquier situación de estas, las penas son para cumplir íntegramente. Pero como muy bien ha dicho el portavoz del Partido Popular, todas, no es cuestión de que no haya informes o no haya informes. Cuando se ponen las penas son para cumplirlas, porque luego nos encontramos en paradojas que son 3.000 años y luego dentro de un rato sale. Y lo ha dicho muy bien el señor portavoz del Partido Socialista, el que se va, y al que se queda y ha cometido la barbaridad, la que en un rato sale y lo estamos viendo continuamente. Por eso yo con las mismas, y como ha dicho muy bien el portavoz del Partido Popular, sí que es cierto que todas, que se cumplan todas, pero por todo. Y seguro que estamos todos de acuerdo. Y si no hay indultos, pues promulgamos de que no haya indultos, que es otra manera también de hacer política. ¿Votos a favor? Mira. No, solo una salvedad para dejar claro. Lo que se ha comentado de introducir la modificación, en principio, no se ha incluido. No, lo digo para que quede claro. Sí, no, porque en este caso está tan claro que las aprobadas en la redacción que tenemos incluidas y se trata de tal cual sin ninguna modificación. Lo único que se ha hecho de costar a las apreciaciones que se cumplan todas las penas de Pues era para que quede claro. Sí.